La Biblioteca Tecla Sala ha acollit aquest cap de setmana la 9a edició de l'Obert de Scrabble de l'Hospitalet, una jornada que ha comptat amb participants d'arreu de l'estat. Des de les 10 del matí, la Biblioteca Tecla Sala ha obert les portes als més fanàtics de l'Scrabble per desafiar-se en aquest joc de tàctica i llengua. L'objectiu d'aquest joc és fer paraules amb 7 lletres que agafes a l'atzar, sigui de la mida que siguin, i amb uns bonus del tauler vas tenint punts. Al final de tot, el que té més punts és qui guanya, tenint en compte que no pots fer faltes d'ortografia, que han de ser paraules del diccionari. Es tracta d'una competició que va més enllà de l'Hospitalet i els participants es poden presentar des de qualsevol part de l'estat. Normalment és un al mes, hi ha una competició a diferents punts perquè hi ha diferents clubs. Hi ha un club a Sevilla, es fa una competició a Sevilla, hi ha un club a Madrid, es fa una competició a Madrid. I va passant pels diferents clubs al llarg de la temporada. La jornada està oberta a tota mena de concursants, siguin debutants o professionals. Porto jugant des dels 11 anys, més o menys, des de petita. M'agrada que em fa pensar molt en les paraules que he de posar, estratègia, i sobretot que em fa sentir com present, o sigui, estar completament concentrada al joc i oblidar-me de tota la resta. Jo porto 30 anys, jo he sigut jutge, he creat clubs, jo faig tallers d'Scrabble als instituts, vull dir, jo estic molt ficat en aquest món i la veritat és que m'apassiona. La propera setmana el club se'n va fins a Sant Andreu del Palomar per celebrar un altre concurs d'Scrabble, aquest cop en català.